animant l'any l'últim cap de setmana de l'any. El 23è aniversari de la nostra festa coincideix amb un any prou mogut. Sense anar més lluny, fa menys d'una setmana, s'ha celebrat el cerimoni de cloenda del Jocs Olímpics de Pequín, que van tancar l'època de Saragossa, que després de l'espectacular temporal que va amenaçar-lo una setmana abans de la inauguració, sembla que s'ha pogut celebrar amb èxit i amb l'aigua com a protagonista. L'aigua, com ens ha fet patir durant tot aquest any? Perquè ara sequera, alerta màxima. Ara és guant, tranquil·litat de nou i aigua per a tothom. En només una setmana sempre la política també ha fet sentir-se de veu. Amb l'excusa de les eleccions del 9 de març, l'AVE ha arribat a Barcelona posant en perill la Sagrada Família. Confiem en els enginyers experts i esperem que el seu pas per l'Eixample no tingui més enllaç de cap. A més, els experts diuen que tenem que entrar en una de les pitjors crisis econòmiques de la història i sembla que ningú troba la solució. Tant tot i tant conmigo ja es deia que no podria fer-ho. La celebració que comença avui i aprofitant que sóc la paradonera d'aquest any, m'agradaria dir que estic profundament orgullosa d'aquesta festa. Estic orgullosa no només d'aquesta festa, sinó també de la resta de celebracions que es fan al llarg de l'any, com la Castanyada o la Festa de Primavera. I és que això només és possible gràcies a la bona i a vejar la convivència que la gent implica ben implicada i així una amistat especial, bonica, que de vegades dona més energia perquè continuïn festejant actes com aquest. 3 d'agost, només em falta desitjar que les festes d'enguany vagin molt bé i que ho celebrem de bon grat. Visca el carrer de la Pastora.